Soc la Reyes Jiménez, responsable del Departament de Restauració i Conservació Preventiva del Museu Picasso de Barcelona. La meva feina és ocupar-me de gestionar la part material de les col·leccions del museu, és a dir, la seva conservació, posar els mitjans per millors condicions de presentació i de conservació de les obres, així com estudiar les obres per conèixer millor els seus materials compositius i, per tant, poder-los conservar i restaurar millor. Terrats de Barcelona és una pintura de finals de l'època blava que podria ser fins i tot una mena de comiat de Picasso de la ciutat de Barcelona, una última mirada de Picasso a la ciutat de Barcelona abans de marxar a París a l'abril de 1904. És una pintura que parla d'una Barcelona desapareguda i és una pintura, per altra banda, que parla del Picasso sentimental perquè se la va portar amb ell a París quan va marxar amb una petita selecció d'obres que sempre li van acompanyar durant tota la seva vida i com es veu en moltes fotografies de diversos interiors d'habitatges de Picasso al llarg de la seva vida. La va pintar al final de 1903 des del taller que tenia Picasso a la Riera de Sant Joan, per això deia d'una Barcelona desapareguda, perquè a la Riera de Sant Joan és un dels carrers que va desaparèixer amb la creació, amb l'obertura de la Via Laietana en 1908. A l'estudi tècnic que vam fer de Terrats de Barcelona, va descobrir moltes claus amagades que han fet aquesta pintura, que si no és una de les més icòniques de l'època blava, sí que han fet d'aquesta pintura una obra que amaga moltes claus per conèixer millor l'època blava. Si nosaltres giréssim la pintura a 90 graus i la poséssim en vertical, descobriríem, i de fet a simple vista es pot veure una mica, descobriríem que l'obra tenia una composició prèvia que ha quedat amagada per la obra de Terrats de Barcelona. I aquesta composició prèvia que hem descobert a través de l'estudi radiogràfic i l'estudi d'infraroig és una parella amb tota la simbologia de les obres de l'època blava, una parella que ens connecta directament amb la que sí és l'obra icònica del període blau, d'aquest moment de Barcelona, que és la vida. La vida, la pintura cumbre del període, que en aquest moment es conserva al Cleveland Museum dels Estats Units.